Bueno, A la hoja no me no, a ver, si un árbol tiene flores, pero la flor pasar la hoja. Bueno, para que veáis un ejemplo de la diferencia de temperaturas, que es bastante grande. Y no hagáis todos la misma. Estic filmant un ocell que hi ha aquí. Ara sortirà, quan passen els companys segurament s'espantarà. Un ocell gran que hi ha aquí. Pues aquí, Sí, el un vet. açò rodonet. El vet, és una tórtola. Una tórtola? Sí. No sé, jo Sí, pensava sí. que era un... com es diu, un... Pues veu que m'he equivocat, és que abans he vist un ocell que era com si fos una cotorra però més gran. Una tórtola. Clar. Una tórtola. Pues m'he equivocat. Una tórtola. Bé. Bueno, Bé, com a mínim. Ja anar amb unes... Sí, portem les pomes, no? Marxes ja tu, Jordi. Sí, hauria d'anar amb una activitat. Ah, i quedar-te dibuixant, però Sí, has de... amb Va, molt bé. Bé, pues si de cas...